Membres de la Festa Major autogestionada de Caldes ultimen els preparatius per un programa que aquest any inclou una vintena d'actes propis i una desena més d'altres entitats. A les activitats ja consolidades com el dinar popular s'hi sumen novetats com el concurs de pinxos, una batucada o un joc de rol per equips que durarà tot el dissabte, sota el títol Qui sobreviurà a l'atac zombi. Són que aquest any el Correbars començarà l'autogestionada i el pregó també el farem aprofitant això, que la Festa Major més o menys començarà aquí. L'espai de la festa tornarà a ser el Parc del Bugarai, on les nits de divendres, dissabte i diumenge s'hi faran concerts i sessions de punxadiscs. Aquest serà el tercer any que un total de 18 entitats aposten per fer una Festa Major alternativa. Que no volem participar de l'actual model, no? No volem muntar només una barraca per guanyar diners, sinó que volem programar i volem... tenim inquietuds en aquest sentit, no? De programar i de portar més coses, no? I el model actual de Festa Major no ens ho permet. Llavors, l'opció que teníem era fer una autogestionada. A més dels Diables, hi ha altres entitats que participen en el programa oficial de la festa que també han demanat aparèixer en el programa de l'autogestionada, com els castellers, bastoners, sardanistes i els bombers voluntaris.